bones, soc la Clàudia Riera, la Maia, jo mai mai, i us volia parlar de la importància de crear ficcions en català. Per què? Doncs perquè vivim en una jerarquia lingüística molt evident, on hi ha certes llengües que s'utilitzen arreu del món moltíssim i altres llengües que s'utilitzen molt menys perquè són molt més locals, no? El català podria ser una d'elles, igual que l'euskera, que és la sèrie en la que també està inspirada Jo mai mai, que es diu Goazen. I crec que és important crear ficcions al voltant d'aquestes llengües que no són tan presents a nivell mundial perquè les hem de protegir i segueixen formant part de la nostra història, de la nostra terra, no? De la nostra cultura. I al final la ficció queda, a més, vull dir que a nivell històric d'aquí molts anys també veurem un moment social concret amb cada ficció, no? Que es debatia, que estava present en aquell moment, crec que és molt interessant. A part de que és una forma d'aprenentatge de llengües molt útil, tant la ficció com la música. Jo vaig aprendre anglès així, conec gent que ha après català arrel de ficcions catalanes, parlo de gent francesa, parlo de gent anglesa, que han après català arrel de, per exemple, en el passat les de l'hoquei, o ara, per exemple, que s'hi està posant amb Jo mai mai. Llavors crec que és el nostre deute protegir això, protegir la varietat dialèctica que tenim a la nostra terra i interpel·lar més gent, no? Perquè al final, amb els accents és això, molta més gent es veu reflexada en els personatges, en què senten, en com ho senten, no? Perquè pensem en un accent, pensem en una llengua concreta i això és meravellós. Va, nois, brillo, una mica de brillo, que queden només 3 capítols. Mireu Jo mai mai. I jo mantinc el català.